Passem al punt següent de l'ordre del dia, que és el debat de totalitat sobre la proposició de llei de consultes populars per via no de referèndum. Presentada la iniciativa en nom del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, té la paraula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena. Molt honorable senyora presidenta, honorables membres del govern, il·lustres diputades i diputats, es toca ara la defensa de la proposició de llei de consultes populars no referendàries que van presentar el passat mes de febrer i que fins ara no havia entrat en aquest plenari, malgrat passar tots els tràmits, per decisió en contra per part d'alguns dels grups, entre ells de Convergència i Unió, que en canvi va quedar superada pel vot a favor de tots els altres grups, cosa que agraïm, en la passada Junta de Portaveus, a efectes que s'inclogués l'ordre del dia junt amb la llei presentada, el projecte de llei presentat pel govern. Molt del debat ja s'ha fet anteriorment. Ens centrarem ara en una qüestió, en les qüestions de per què s'ha de fer una llei de consultes populars per via no de referèndum, per què aquesta és una llei de consultes populars no per via no de referèndum o no referendàries i quines són les diferències fonamentals i les raons que avalen, al nostre entendre, la proposició presentada front a la presentada pel govern. La primera és que no caldria aquesta distinció entre referèndums i consultes populars en el sentit contemplat en aquestes lleis si el Tribunal Constitucional espanyol no s'hagués inventat una distinció entre referèndums i consultes populars, que és una d'aquestes aportacions a la ciència jurídica del planeta Terra que el Tribunal Constitucional espanyol està acostumat, però que malauradament el planeta Terra no se n'adona, ni la té en compte, ni la recull absolutament ningú, ni en sentències, ni en treballs, ni en estudis, perquè no són més que tratges a mida per a qüestions concretes. Tot i així, el tratge a mida per a qüestió concreta, que va ser per carregar-se l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, en una matèria que a més no estava recorreguda per part de cap dels recursos que es van presentar contra ell davant del Tribunal Constitucional o la pròpia llei de convocatòria de consulta feta en el País Basc, va distingir entre referèndums i consultes no referendàries. No sobre la base de que fossin o no vinculants, no sobre la base de que votessin o no la gent, sinó sobre la base de sistema electoral o no, de cens electoral o no i de matèria. En el referèndum es referia que havia de ser matèria pròpia de la competència de l'administració que sotmetia una qüestió a referèndum, en els referèndums, diguem-ne, potestatius o voluntaris, i en canvi les consultes populars, en diverses ocasions ja ha dit que pot ser, com que és recabar el parecer, pot ser sobre qualsevol qüestions. Per tant, el que no estem d'acord és que estigui fent-se una llei com és l'altra, la que s'ha admès a tràmit en l'anterior, en la qual sigui un tratge en vida per una mesura concreta. Aquesta és una llei marc. Una llei de referèndums, una llei de consultes, una llei de participació, de tràmits d'audiència, de fòrums de participació o una llei electoral mateixa no és més que una llei instrumental per a donar via a la participació ciutadana i a la decisió ciutadana. No pot ser una cobertura d'una política concreta, d'un govern concret i d'un president en concret. Això és una altra cosa. Això seria una llei de plebiscits, que és perfectament possible, però que llavors ja no desenvoluparia ni l'article 29 de l'Estatut ni l'article 122 de l'Estatut. Desenvoluparia, si de cas, les competències que pugui tenir el president de la Generalitat com a tal, els alcaldes com a tals o els presidents de la Diputació de Consells Comarcals com a tals, a efectes de poder sotmetre a plebiscit les seves decisions, que és el que l'altra llei s'hi fa. Aquí fem diverses coses. En primer lloc, la regulació concreta. No es pot fer una llei seriosa sense que es reguli com n'hi hauran les garanties, especialment quan estem parlant de participació ciutadana, perquè hi hagi plenes garanties de respecte, de transparència i de que no n'hi hagi tupinades. Les tupinades no s'eviten per una voluntat divina, s'eviten per una regulació concreta, especialment en una matèria, consultes populars no referendàries, en la que no es fa servir el sistema electoral. En aquest sentit, ens ha servit de model i ho hem recollit íntegrament allò que tots els grups van aprovar al Ajuntament de Barcelona de cara a la consulta popular no referendària sobre la reforma de la Diagonal, amb una excepció. El que no hem agafat és la possibilitat de poder votar per internet sense garanties i al llarg d'una setmana, sinó votació exclusivament en un dia i de la manera presencial, que és la que ara com ara millor assegura la manca de manipulació o la manca de suplantació de personalitats que es pot produir per internet i no diguem-ne per telèfon. Excepte aquest punt, el que recollim és allò mateix que Convergència i Unió, que el Partit Socialista, que Iniciativa, que Esquerra
Republicana de Catalunya van aprovar a l'Ajuntament de Barcelona en la regulació de la consulta sobre la Diagonal. Per altra banda, qui és el col·lectiu cridat a votar? I aquí no entenem, i entenem que el model ha de ser el que ja està establert en la iniciativa legislativa popular, que vol dir totes les persones que siguin majors de 16 anys, que estiguin empadronades en qualsevol municipi de Catalunya i que en el seu empadronament consti d'una forma, diguem-ne, de presència regular, és a dir, que tinguin NIE o que tinguin DNI, que tinguin número de NIE o de DNI. També per raons d'identificació i per raons d'evitar tupinades possibles, dobles vots, etcètera, etcètera. Però allò ja està en la llei d'iniciativa legislativa popular, ja s'ha referit abans la senyora Camats a la contradicció que suposaria que la mateixa persona pugui promoure una iniciativa legislativa popular, però en canvi no pugui promoure una consulta popular ni pugui votar en una consulta popular perquè els requisits aquí siguin més restrictius. Per tant, tots els empadronats, tots els empadronats en situació regular, per tant, NIE o DNI, i sigui quin sigui el seu país d'origen i la seva nacionalitat. No només aquells que són de la Unió Europea o de l'espai Schengen, cosa que no entenem perquè han de tenir uns drets de participació ciutadana els que han nascut a Liechtenstein i no aquells que han nascut al Pakistan. Per altra banda, hi ha una altra qüestió aquí essencial i és el fet de qui promou aquestes consultes populars no referendàries. En els referèndums, cosa que en aquest esquema que va fer el Tribunal Constitucional Espanyol tenen una categoria superior, evidentment superior a la de les consultes populars no referendàries, en els referèndums, tant la llei espanyola de referèndums com la llei que va aprovar aquesta cambra la legislatura passada recollia que els referèndums es podien promoure de tres maneres. Una, allò que diu l'Estatut i que no es pot obviar, per molta por que faci la democràcia, segons aquí i segons quan, i és els propis ciutadans. Una altra, el Parlament, o el plenari municipal, i una tercera, el govern, en aquest cas, el govern de la Generalitat o el govern municipal. Eren les tres vies, que totes al cap de vegades acabaven amb una centralitat del Parlament, cosa que no estàvem d'acord i no estem d'acord en quant que pot limitar els drets dels ciutadans. En canvi, aquí és el mateix esquema que seguim aquí, amb una diferència. Evidentment, poden promoure, poden decidir convocar aquestes consultes populars el Parlament, el ple municipal. Poden fer-ho també el govern municipal, el govern de la Generalitat, el govern municipal. I poden fer-ho els ciutadans, cosa que mana l'Estatut de l'article 29. Recollim el mateix percentatge, les 50.000 persones, és a dir, seguint els criteris de les altres lleis que hi ha en aquesta matèria, però amb una diferència. Un cop els ciutadans s'han mobilitzat i han recollit les signatures que marca la llei, no hi ha ningú legitimat per dir que no. El filtre tècnic és previ. Com s'estableix en aquesta llei, com s'estableix en la nostra proposició, com s'estableix en la llei de referèndums, com s'estableix en la llei d'iniciativa legislativa popular. El filtre tècnic és anterior. Però un cop que el filtre tècnic s'ha passat i entrem en el de la voluntat política, no és admissible que la participació ciutadana pugui ser vetada per ningú. I que un cop s'han recollit les signatures necessàries, llavors n'hi hagi algú que digui no estic d'acord que es faci aquesta consulta i, per tant, la veto. Això va en contra del propi principi de participació ciutadana. I, per tant, aquí no recollim cap d'aquests vetos, cosa que, per altra banda, és com està establert en la legislació comparada. No n'hi ha vetos d'aquesta mena. En els països on tenen establert referèndums o consultes per iniciativa popular, un cop recollides les signatures, no hi ha ni govern ni parlament que pugui bloquejar, no diguem-ne ja ajuntament o alcalde, que pugui bloquejar que es faci i que es tiri endavant aquesta consulta. També una altra qüestió en la que discrepem del projecte del govern i creiem que la nostra proposició és més tècnicament correcta és l'àmbit de quines són aquelles persones que poden promoure en el sentit següent. Aquí el projecte del govern es crea una mena d'estrany apartheid o limitació de drets civils pels quals resulta que els diputats d'aquesta cambra que no té cap paper segons el projecte del govern en aquesta matèria, en canvi no poden promoure consultes populars. Els membres del govern sí. És a dir, el president del govern pot dir veto, pot dir convoco, i els membres del seu govern i ell mateix poden dir promoc com a poble una consulta popular. I en canvi els diputats d'aquesta cambra no poden fer absolutament res, quan en canvi després no tenen cap paper en autoritzar-la, convocar-la, ni en prendre la decisió, ni de convocar-la, ni de vetar-la. En aquest sentit, crear una categoria específica de catalans sense drets civils, que serien els diputats d'aquesta cambra, em sembla que és un defecte, volem creure que és un defecte de tecnicisme que la tramitació de la llei podrà corregir. I, per últim, n'hi ha una qüestió que em sembla que és la més important en aquesta matèria, que és la claredat.
Ha parlat la senyora Bonet de claredat. Estem absolutament d'acord en que els projectes polítics, si una cosa mereixen en un poble adult i en un poble responsable i en un poble que no té per què estar sotmès a la tutela de ningú, ni de dins ni de fora, és claredat en els projectes, claredat en els plantejaments. En aquest sentit, la claredat implica una cosa. Una consulta popular es pot fer sobre cualesquiera qüestions. Agradarà més o menys, i agradarà per a una determinada força política que es consulti una cosa determinada i que els ciutadans puguin recabar el parecer i, per tant, puguin manifestar el seu parer sobre una qüestió determinada. Però això és el joc polític. El de la participació ciutadana no pot estar sotmès a aquests vetos, perquè no estan en la Constitució espanyola, no estan en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, al contrari, recordo de nou l'article 29, i no estan en la jurisprudència del Tribunal Constitucional. Allà no hi és cap limitació per raó de matèria, ni cap limitació per raó d'objecte ni de competències. És qualesquiera qüestions. I això va dir referit al cas de la llei aprovada en el Parlament Basc i referida a la llei de l'Estatut que va aprovar aquesta cambra. Per tant, no estem parlant d'una cosa que referís al govern espanyol, als referèndums espanyols, sinó específicament als referèndums o les consultes del País Basc i de Catalunya. I va admetre que podia ser sobre qualesquiera qüestions. En aquest sentit, sembla molt desafortunada la redacció del projecte del govern. No hi ha per l'àmbit municipal, en el qual municipalment es diu que solament poden ser assumptes de la competència municipal, sinó també de l'àmbit nacional. Vostès han referit abans que l'article 1 parla ambiguament de les actuacions i competències que afecten a la Generalitat de Catalunya. L'article 3, el de la competència específicament, ja ho aclareix. Matèries de competència de la Generalitat de Catalunya. Per què matèries de competència de la Generalitat de Catalunya? Perquè si seguim aquest criteri, el Centre d'Estudis d'Opinió és la mateixa cobertura legal constitucional i estatutària, la que tenen les consultes populars no referendàries, la que tenen els referèndums i la que tenen les enquestes. Llavors, què passaria? Que per a poder fer una enquesta per part de la Generalitat o d'un Ajuntament ha de ser matèria de la seva competència? Per a consultar sobre una altra cosa, per exemple, quina pel·lícula li agrada més que guanyi l'Òscar, ho podrà fer un diari, ho podran fer els partits, ho podran fer les institucions, que no siguin ni Generalitat ni Ajuntaments, perquè aquests no poden fer tràmits participatius, inclosos enquestes, més que en l'àmbit de la seva competència. Aquests són els punts que entenem que s'han de reformar d'una manera profunda en la tramitació parlamentària. Evidentment, els demanaríem, lògicament, que no votessin a favor de les esmenes a totalitat presentades, perquè aquí no estem parlant de confrontació de projectes, sinó de confluència de projectes, de fer possible una participació ciutadana d'una democràcia de primer nivell i, per tant, de fer possible que hi hagi una participació ciutadana també en les consultes populars que no siguin per via de referèndum, que no estigui sotmesa ni a vetos per part de ningú, ni a limitacions d'objecte per part de ningú, ni a inseguretats jurídiques, pot ser volgudes, perquè es remet a que després ja regularà en cada cas en concret. Els ciutadans mereixen claredat, mereixen rigor i mereixen respecte dels seus drets. I mereixen, sobretot, un cop ha seguit tot l'anterior, mereixen sobretot que la regulació concreta no estigui, diguem-ne, esbiaixada a favor dels projectes polítics concrets que pugui fer el titular d'una institució forçosament temporal i eventual, concreta, en un moment determinat, alcalde o alcaldessa o president o presidenta de la Generalitat. Aquesta ha de ser, com la llei electoral, com la llei de referèndums, una llei de tothom, perquè és la llei que permet l'exercici dels drets democràtics dels ciutadans. Per tant, molt s'equivocaria el govern si entén que aquesta és una llei que pot aprovar només amb els seus vots i només, si de cas, amb el suport d'algun grup d'aquesta cambra, perquè una llei de consultes populars que nasqués d'aquesta manera, que fos una llei de plebiscits, seria una llei que neixeria morta. I com que neixeria morta la llei, també neixeran morts els plebiscits que després, en exercici d'ella, algú tingués la gosadia o la, diguem-ne, idea manipuladora de tirar endavant. O bé és la llei de tots, o bé no serà la llei de ningú. Moltes gràcies. Gràcies, senyor diputat.